d'aquest poema, i penso que la llibertat de l'Oriol i dels altres presos i preses polítiques va en paral·lel a la consecució de la nostra república i de la nostra llibertat com a pobles, com a poble. Aleshores, la gràcia d'aquest poema és que qui llegirà no està acostumat a llegir poesia i que qui l'ha triat és una catalana d'origen danès, que és l'amiga meva, que és Raquel Keter, i que per tant, doncs, aquest és el mèrit, no? Es diu T'equivoques, és de la Laia Noguera, i diu així: del cel no cauen bombes, sinó que hi volen els ocells, i els ocells ens estimen. A més, ningú no mor per una bomba. Les bombes són les d'aire, les que reguen els camps i donen fruita dolça i fresca. Les bombes de Nàpols són de broma. Els àcids, les dutxes de gas, les forques, els verins, les guillotines, els revòlvers, els crematoris, les trinxeres, les creus i les fosses comunes són acúmplices. L'energia dels àtoms és la llum del sol, que fa créixer les plantes i t'abriga l'hivern quan tens el nas per un any. Les bombes són les d'aire, les que et donen pebrots i cebes i tomàquets. Ningú no ha cregut mai que valgui la pena matar per cap idea, ni per cap privilegi, ni per cap territori, ni per cap Déu, ni per or, ni per or, ni per or, o per una llei. Ningú no ha estat capaç de pujar a un avió i llançar mort damunt d'un poble. Perquè les bombes són les d'aigua, i l'aigua, els ocells i la llum ens estimen. Perdona, però t'equivoques.